en la recuperació econòmica de Catalunya. Cristina Arranza, TV3, Aeroport del Prat. Som al tram final de l'estiu i dimarts a la tarda ja entra la tardor astronòmica. Fem ara una valoració d'aquest estiu i de com podria ser la tardor meteorològica, Dani. Bé, ho intentarem potser no de tota l'estació, però almenys d'octubre. El que tenim segur és una pinzellada al balanç general d'aquest estiu 2020, que s'ha comportat dins d'una normalitat, però amb força pluja en molts indrets del centre i nord del país. Per exemple, el que portem de setembre, encara dies pròpiament d'estiu, fins al dia d'avui, molta pluja a l'àrea litoral i prelitoral de Barcelona, al Pirineu, un canvi sequera a Ponent i al sud, a Lleida, Tarragona. Ja veníem del mes d'agost amb aquest dèficit de pluja a Ponent i al sud, molta pluja, més de 100-120 litres al Berguedà, però és que també aquest patró es va donar al mes de juliol. Sequera a la meitat sud, molta pluja al Prepirineu i Pirineu, sobretot. Les temperatures més altes dins d'una normalitat. Cada any arribem a 38, 39, 40, doncs una miqueta més, fins i tot 41 graus per dècimes més altes, sobretot cap al Segrià. Fenòmens destacables d'aquest estiu. Recordem el 13 d'agost, aquell fort aiguat de Montserrat, més de 90-100 litres per metre quadrat, una forta riuarada aquí al massís de Montserrat, en una hora van caure només. I també aquesta forta pedregada fa pocs dies, del dia 10 de setembre, a l'Alt Penedès. Bé, pronòstic, què ens pot portar aquest mes d'octubre? Creiem, d'acord amb el mapa del centre europeu, que pel que fa a temperatura podria ser un grau, dos graus més alta, com si no vingués gaire fred de moment. Ja en parlarem. I pel que fa a la pluja, sequera a tota la Mediterrània i França, però en canvi entre la costa catalana i Balears apareix aquesta banda de força pluja. Potser tindrem alguna primera llevantada. Anem al tema segur, pronòstic pels propers dies. Doncs tenim ja un canvi de temps de tardor a partir de dijous, nit, divendres del Pirineu, i el proper cap de setmana ho notarem a tot arreu. Aquest aire fresc amb color blau de França avançarà al Pirineu i Catalunya i notarem fresca o fred a tot arreu el proper cap de setmana. Molt bé, gràcies, Dani. Doncs fem ara una breu pausa i tornem de seguida amb el reportatge del cap de setmana i els esports. També anirem en directe a Montserrat, on aquest vespre el Gran Teatre del Liceu obre temporada. Fins ara. Diran que ho tens tot per aprendre, però tu m'has ensenyat el més important.